Senyora vicepresidenta del Parlament, senyora vicepresidenta del Govern, senyors consellers d'Interior, de Cultura i de Justícia, autoritats, senyores, senyors, bon dia a tots. En nom de Nova Economia Fòrum, em complau donar-los la benvinguda i agrair la seva assistència a aquesta nova edició del Fòrum Europa Tribuna Catalunya, que com sempre organitzem amb la col·laboració i el suport d'Assistència Sanitària, Red Elèctrica d'Espanya i ACBAR. Avui comptem amb la presència del conseller d'Economia i Coneixement de la Generalitat, Andreu Mascolell, que serà el nostre ponent convidat d'aquest matí. I comptem també, i vull agrair la seva participació, amb la presència de Josep Antoni Duran i Lleida, president d'Unió Democràtica i secretari general de Convergència i Unió, a més de portaveu del grup parlamentari al Congrés dels Diputats, que farà la presentació de l'acte. Molt honorable president del Parlament, honorable vicepresident, honorables consellers, en primer lloc, les meves primeríssimes paraules han de ser agraïment a l'Andreu Mascolell, el conseller, per convidar-me a fer aquesta presentació. Ja entrant en la mateixa, certament seria molt agosarat per part meva prendre la paraula davant de tots vostès i voler fer una presentació d'algú que pels seus mèrits i per la seva fama, la veritat, fa cert aquell tòpic de no necessitar cap presentació. Òbviament podria exposar un currículum del convidat, tot un seguit de mèrits, però encara que ho fes de manera resumida i ràpida, això ens portaria tot el matí i ens privaria d'allò més important, que és tenir l'ocasió d'escoltar-lo en aquest àmbit distès de Nova Economia Fòrum. Però sí que m'agradaria començar felicitant-nos tots nosaltres pel fet que el professor Andreu Mascolell hagi acceptés en el seu dia ser conseller d'Economia i Coneixement. Seria difícil a casa nostra i a la resta del món, si m'ho permeten, trobar una persona més qualificada per aquest càrrec i per a guiar la nostra economia en aquests moments difícils. El professor Guillem López Casanovas, en un article recent, parlant de tot el conflicte respecte a les reivindicacions del compliment de l'acord de finançament en Catalunya, deia del conseller que era un excel·lent acadèmic i amb una agudesa política extrema. Per coneixement, per experiència, per qualitat humana, quan Mascolell va acceptar el càrrec, em va venir de seguida al cap aquella història que ens conta a les cartes de Sant Bernat de Claraval i que ens explica les dificultats dels cardenals reunits en conclave per haver d'escollir entre tres candidats. L'un amb fama de sant, ara li explicava que el faria sant, l'altre amb fama de savi i un tercer amb fama de prudent. I la solució va ser l'única possible: el sant que resi per nosaltres, el savi que ens ensenyi i el prudent que ens governi. En el cas d'Andreu Mascolell, els catalans tenim la sort de disposar d'un conseller que alhora integra les qualitats de sant. No pateixis que no t'elevaré a la condició de beatificació, a no ser que facis el miracle de reduir el dèficit del 3,6 a l'1,3 en uns pocs mesos, de savi i de prudent. Qui millor, doncs, per governar-nos en l'àmbit de les finances en aquests moments de dificultats? Bé, la saviesa d'Andreu Mascolell no seré jo qui la destaqui. És, sens dubte, una de les personalitats de més prestigi que el món de la ciència econòmica té arreu del món. Com és sabut, el professor Mascolell va estudiar Economia a la Universitat de Barcelona i es va doctorar per la Universitat de Minnesota, va ser catedràtic d'Economia a la Universitat de Harvard, va ser professor d'Economia i Matemàtiques a la Universitat de Califòrnia, a Berkeley, pertany a l'Acadèmia Nacional de Ciències dels Estats Units, a l'Acadèmia de Ciències d'Europa, col·lecciona doctorats honoris causa per diverses universitats espanyoles, europees i americanes. És una persona que passarà la història per les seves investigacions en els camps de la microeconomia, de la econometria, autor de llibres que avui dia són estudi, són referència obligada arreu del món. Durant un any va ser secretari general del Consell Europeu de la Recerca. Puc dir com a testimoni que ha deixat una gran petjada a les institucions europees. Fa poques setmanes
un comissari i no espanyol, tot i que també un altre Berlín espanyol, per tant plenament identificable, m'expressava la seva tranquil·litat pel fet de que les finances a Catalunya estessin en mans de l'Andreu Mas Colell. Com els deia, si intentés fer una versió resumida del seu currículum, no quedaria temps per al protagonisme d'avui. Permetran, però, que almenys recordi una altra cosa per a mi molt important com a ciutadà de Catalunya, i és que va ser l'alma mater i president fins al 2010, si no estic equivocat, conseller Andreu Mas Colell de la Barcelona Graduate School of Economics. Ha estat i és una institució molt important per Catalunya, de referència també més enllà de les nostres fronteres. La prudència, segona part de Mas Colell, també és tan important com la seva saviesa, de la qual en dona fe aquest petit resum de currículum que acabo de fer. El nostre convidat és una persona que ha demostrat saber tocar sempre de peus a terra. Com a conseller no és pas una incògnita ni una aposta agosarada, perquè tots vàrem poder mirar la seva actuació com a conseller d'Universitats, Recerca i Societat de la Informació de la Generalitat dels anys 2000 a 2003. Amb ell, a Catalunya, hi ha un abans i un després en l'àmbit de la recerca. En el temps que vaig tenir l'honor de coincidir amb ell amb el govern, i en les moltes i moltes ocasions que els darrers mesos, amb motius prou sobradament percebuts per vostès, que he tingut l'honor de tractar-lo, puc donar fe del seu realisme, de la seva capacitat de treball, del seu tarannà cordial, del seu humanisme i de la seva passió del país. Som dues persones pragmàtiques que, els hi puc assegurar, ens entenem força bé, i en aquests moments en què una part de negociació d'algun dels temes que segur ell esmentarà o li esmentaran vostès en preguntes, doncs és una qüestió i una qualitat del conseller que jo aprecio. I això lliga amb la tercera qualitat, la santedat. Podríem pensar que algú que accepta ser conseller d'Economia en aquests temps que corren més que vocació de mart, el que té és vocació, més de vocació de sant, perdó, el que té és vocació de màrtir. Però no és el cas. La santedat de Mas Colell prové de la seva confiança en els valors que han fet gran aquest país. Si hi ha algú avui en dia que pugui exemplificar els valors de l'esforç, del rigor, de l'exigència, del gust per la feina ben feta, aquest és el conseller Mas Colell. Alhora és una persona d'una enorme ambició de mires. Ell, millor que ningú altre, ens pot parlar de construir el país a partir de l'esforç i del compromís. En aquests temps que corren, algú com Mas Colell, que ja ho ha fet tot, que ja ha escalat tots els cims i que no ha de demostrar res, que ha rebut tots els premis, distincions i reconeixements possibles, algú com ell no dubta a posar-se al servei del país en moments difícils i acceptar una tasca tan ingrata com necessària. Jo sempre he confiat en les infinites capacitats del país i en el futur esplèndid de Catalunya. Quan veig l'Andreu Mas Colell dirigint la nostra economia, ja no en tinc cap dubte. Coincideixo, per tant, amb el mateix criteri que expressava abans en boca de dos comissaris de la Unió Europea. Òbviament, aquests quatre primers mesos té en la seva acció de govern una prioritat, trobar una sortida per les finances de la Generalitat. Alguns d'això ens diuen crear alarmisme, però el cert és que en Mas Colell ha d'intentar desactivar l'alarma que el govern que el va precedir, el que ell representa, varen activar per la seva, entre d'altres coses, mala gestió. Ho està fent amb rigorositat, conscient de que és molt important reduir el dèficit heredat del 3,6 del PIB, però que tot i ser sant no pot fer miracles, i que el miracle que des de Madrid voldria fer-se, reduir el 20% del pressupost en lloc del 10%, no el pensa fer, perquè la salut de les finances no la supeditarà mai a la salut del benestar a Catalunya. I davant d'aquest repte, a Catalunya, en lloc de trobar complicitat o almenys comprensió i discreció per part dels causants de l'embolic, troba demagògia i desvergonyiment. I a Madrid, en lloc de trobar lleialtat i col·laboració, troba un mur de rigidesa i fins i tot sovint d'una certa pedanteria. Però malgrat això, segueix negociant, pragmatisme, però no renúncia, i això és el que no fa, això sí, és enganyar a ningú, ni tampoc de cap de les maneres permetre que l'enganyin. En definitiva, per a nosaltres, doncs, és una sort
que l'Andreu Mascolell sigui una persona d'avui dia, no pas del segle XI, dels temps de Sant Bernat, perquè avui dia en podem gaudir com a conseller i mestre i mirant enrere, bé també si t'haurien fet papa, per sant, per savi i per prudent. Si em sembla, en qualsevol cas, que el que cal per acabar i abans de donar-li la paraula és agrair-li amb ell i a Nova Economia Fòrum l'oportunitat de que m'hagin permès, com deia al principi, introduir aquest acte i com que el que han vingut vostès a escoltar no és a mi, si el protagonista del mateix, el conseller Andreu Mascolell, és ell el qui té la paraula i amb el que tots vostès es deixen. Moltes gràcies. Molt bon dia, senyor Enric Badia, de Nova Economia Fòrum. Gràcies per la seva invitació. Molt honorable presidenta del Parlament, honorables vicepresidenta, honorables consellers, senyores, senyors, gràcies per la seva presència. I també moltes gràcies a amic Josep Antoni Duran Lleida per les teves paraules. Només hi voldria afegir que potser sí que una oració a Sant Bernat també ens aniria bé, perquè miracles no es poden fer, però el missatge que avui els vull transmetre és que aquests són temps difícils, però que hem de procurar que siguin també temps d'oportunitat i que aquesta no vindrà ni de les dreceres ni dels miracles, sinó del coratge, de l'esforç intern i de l'esforç intens orientat per la confiança, l'experiència i la voluntat. En el nostre cas, n'estic convençut, no és una qüestió de si podem, és una qüestió de amb quina intensitat volem. La crisi, que va néixer com una crisi dels sectors immobiliaris i financers, ha evolucionat com una crisi també econòmica i de deute sobirà. És una crisi de la qual algunes economies de la zona euro, la nostra entre elles, té dificultats en sortir-ne. En certa manera penso que la nostra situació és la que correspon a una economia d'estructura institucional molt rígida que no pot devaluar. No temin, no m'he begut l'enteniment, no els hi diré que el que hem de fer és sortir de l'euro i devaluar. Però si no els hi dic això, i no els hi dic, la conseqüència és pràcticament un silogisme. No ens en sortirem si no flexibilitzem l'economia. I aquesta és fonamentalment una responsabilitat pública. Cada administració des de la seva pròpia responsabilitat. Per ser un pèl menys abstracte, permetin-me assenyalar l'atur com l'expressió concreta de la gravetat de la situació. Des de la perspectiva exterior, és clar que l'economia espanyola està en aquests moments situada en el focus d'atenció del mercat i les institucions internacionals. I no només l'espanyola, sinó també la catalana. Els observadors exterior coneixen bé el pes específic de Catalunya a l'economia espanyola. Tot plegat és la conseqüència d'estar situats a la primera línia de la defensa de l'euro. El nostre bastió, el nostre és un bastió més sòlid que el de les economies de Grècia, Irlanda o Portugal. Però la primera línia no deixa de ser la primera línia. L'economia catalana creix, però encara continua creixent poc. Els primers indicadors de 2011 mostren xifres positives, tant en termes interanuals, amb un ascens del PIB de l'1,3, com en termes intertrimestrals, amb un creixement del 0,1%. Els resultats són positius especialment pels sectors dels serveis i la indústria. De fet, l'exportació i els serveis es perfilen com a motors possibles de la recuperació. Possibles. Hem patit, en canvi, des del principi de la crisi, la contracció primer i ara l'estancament de la demanda privada interna. L'obligat sanejament del sector financer ha afegit en els problemes l'escassetat del crèdit.
Veurem fins a quin punt el Banc Central Europeu ens complica les coses amb els tipus d'interès. Finalment, entre les notícies no tan positives, també cal dir que la demanda pública no podrà ser en els propers temps un motor d'estímul econòmic agregat. Si més no, i elaboraré més sobre aquest tema d'aquí un moment, perquè no tindria sentit que ho féssim sols des de Catalunya. El keynesianisme de Campanar no té gaire recorregut. Els hi parlaré ara del programa fiscal de la Generalitat en el curt termini i ho voldria fer sota tres conceptes, tres idees força, diguem-ne: austeritat, credibilitat i corresponsabilitat. Primer, austeritat. Per què l'austeritat? En primer lloc, perquè Europa és el nostre entorn natural i reconeixem en els programes d'austeritat un imperatiu europeu. En segon lloc, perquè està en joc l'efectivitat i la qualitat a mig i llarg termini del nostre estat de benestar, vestit, no oblidem, per la força política que represento, a Catalunya. Si alguna vegada algú ha tingut la temptació d'actuar com si en la construcció de les polítiques de benestar els ingressos haguessin de seguir les despeses, això s'ha demostrat insostenible en l'actual conjuntura econòmica. I en tercer lloc, perquè també creiem profundament, forma part essencial de la nostra raó de ser, en l'autogovern de Catalunya. Volem exercir-lo, preservar-lo i desenvolupar-lo. A ser esquemàtics, podríem dir que hem d'endegar un programa d'austeritat fiscal sever perquè ens apropem a magnituds d'endeutament que poden ser perilloses. Cal acotar la deriva creixent del nostre endeutament. És per això que estem confegint un pressupost que redueix la despesa en un 10%, en un exercici que se situa al límit del raonable. Ho fem de la manera més afinada que permet la situació, amb una perspectiva plurianual, posant l'èmfasi en criteris de guany d'eficiència i establint com a prioritaris els serveis bàsics de l'estat de benestar. De fet, en els pressupostos que presentarem a finals de mes, la despesa social associada a l'estat de benestar, salut, ensenyament i benestar família, representarà un 70% de la despesa total no finalista dels diferents departaments, un percentatge superior al del 2010, que va ser del 67%. En segon lloc, credibilitat. En el nostre pla d'austeritat ens fixarem fites difícils, però és indispensable que siguin fites assumibles. La nostra idea força ha de ser: fem el que diem i dir el que farem. Si no volem caure a l'espiral malèfica de més endeutament, encariment del seu cost, més endeutament, més encariment, etc., no ens hem d'autoenganyar. És possible que el govern de la Generalitat es situï en una posició incòmoda, dient que, si no arriben els ingressos que considerem que ens correspondrien per al sistema de finançament, no es pot reduir el dèficit aquest any del 3,9% del PIB a l'1,3%. Recordem que ens l'hauríem d'haver trobat al 2,4%. Però, així dit tot, ningú ha d'esperar que incloguem en el nostre pressupost partides fantasma. Estem convençuts que aquest és el camí correcte i que en termes de generació de credibilitat i confiança així serà valorat. L'editorial del Financial Times del 5 de maig critica objectius excessivament ambiciosos d'alguns plans portuguesos anteriors al que ha estat finalment aprovat, precisament per la seva falta de credibilitat i el seu ús de la creativitat comptable. En els nostres pressupostos no inclourem ni una unça de creativitat comptable. En tercer lloc, la corresponsabilitat. Ens hem compromès amb l'austeritat i volem ser creïbles envers els ciutadans de Catalunya i envers els mercats i les institucions internacionals. Farem el que ens toca fer, però l'exercici, per ser realment efectiu, ha de ser un exercici des de la corresponsabilitat de la Generalitat i del Govern central. És evident que d'una manera molt justa se'ns percep, Generalitat i Govern central, des del punt de vista de la viabilitat fiscal, com part d'un mateix tot. Hem d'actuar, doncs, alineats. La responsabilitat de la Generalitat és la de desenvolupar amb efectivitat el seu pla d'austeritat,
quines són les responsabilitats, els deures del govern central, permeteu-me concretar-los en 5 punts. Primer, impulsar amb decisió i concloure les reformes estructurals que només ell, el govern central, pot competencialment emprendre. Dos, complir escrupolosament amb els seus compromisos de finançament autonòmic, sense generar ni incertesa ni inseguretat jurídica. A aquest respecte, permetin-me unes paraules sobre el tema del fons de competitivitat. Si el 2009 i també el 2010 la Generalitat de Catalunya va rebre les bestretes corresponents, es fa difícil entendre que precisament ara, quan ha arribat un nou govern a Catalunya que inesperadament s'enfronta a una situació més adversa del previst, se'ns negui aquesta bestreta. Tercer, abstenir-se d'innovacions normatives que introdueixen nous serveis o fins i tot que millorin els existents, però que hagin d'estar finançats per les autonomies en general, per la Generalitat en particular. Quart, proveir a les autonomies i a la Generalitat en particular del suport moral que se'ls hi deu si emprenen programes d'austeritat. Aquesta no és una demanda menor. En moments d'ajustament difícils, exigits, no oblidem, per Europa i per al govern central, el paper dels ministres i les ministres del govern central és recolzar i fer costats aquells que els estan implementant. Cinquè, finalment, no ser partíceps, ans al contrari, de la campanya interna i externa que culpabilitza a les autonomies en general i a Catalunya en particular dels dèficits públics d'Espanya. Seria extraordinàriament miop per part del govern central ser còmplice d'una operació política que persegueix erosionar la reputació de les autonomies, més enllà dels seus efectes immediats, com l'encariment relatiu del deute autonòmic per al que hauran de pagar els seus ciutadans, no dubteu, a mi em sembla evident, que els seus efectes acabaran repercutint també sobre la repercussió de l'administració central. Com diuen els anglosaxons, qui habita en casa de vidre no hauria de llançar pedres. Crec íntimament que en aquests moments ens toca, poc o molt, fer l'exercici que estem fent. Tenim pocs graus de llibertat. D'aquí unes setmanes presentarem el projecte de pressupost del 2011. Confio que un examen curós de les seves característiques mostrarà que és un pressupost sensat i en les circumstàncies actuals equilibrat i que mereix un suport ampli de l'opinió pública catalana i, per tant, del Parlament de Catalunya. Per descomptat, el món no s'acaba aquest any, de vegades ho sembla, però el món no s'acaba aquest any. En els pressupostos del 2011 seguiran els del 2012, el 2013, etc. És previsible que les exigències d'austeritat continuaran un temps i, de fet, ens hem compromès en el Consejo de Política Fiscal i Financera i hem votat a favor dels objectius d'estabilitat 1.3, 1.1, 1% per al 2012, 2013 i 2014. Arribar a un punt d'una fiscalitat sostenible ho hem de fer en pocs anys, 2014, i l'esforç haurà de ser fonamentalment nostre. Arribar a un punt d'una fiscalitat sostenible i suficient és una altra cosa. Dependrà com a mínim de dues circumstàncies addicionals, les dues afectant els ingressos, de la conjuntura econòmica i de si hem aconseguit un pacte fiscal satisfactori. No voldria acabar amb una nota que pogués fer pensar que confong l'economia de la Generalitat amb l'economia de Catalunya. L'economia de Catalunya és molt més i està basada, i ho ha estat tradicionalment, en el seu dinamisme empresarial. La Generalitat, sens dubte, té el seu paper a l'economia. Ha de garantir els serveis públics, ha de desenvolupar activitats de foment i ha de procurar que les empreses disposin d'un entorn que, per així dir-ho, no les distregui de la seva activitat principal. Però l'essencial és el dinamisme empresarial. Aquesta ha estat una de les nostres grans forces a la història. Som un país que ha estat més actiu i més creatiu del que potser li tocaria per tamany.
De vegades dubtem de si això és encara així. Jo penso que continuem sent de creatius i emprenedors, o almenys que mantenim l'essencial per continuar sent-ho. Deixin que els hi posi dos exemples extrets només del que en els darrers dies ha tingut ressò a la premsa internacional de referència. Per una banda, ens ha dit Le Monde, el grup català de perfumeria i moda Puig, que coneixeu prou bé, ha comprat la firma de moda Jean-Paul Gaultier, competint amb la primera divisió internacional. De l'altra, el New York Times ens parlava de la feina d'un rellotger artesanal de casa nostra que segur que molts de vostès no coneixen prou bé. Permeti-me, doncs, que els expliqui una història de la que n'extrauré algunes lliçons. Els protagonistes són Aniceto Jiménez Pita i el seu fill Daniel. El senyor Jiménez Pita va néixer a Oliva de Mérida l'any 1947. És rellotger autodidacta i als 11 anys ja va fabricar el seu primer mecanisme. Va obrir la seva rellotgeria al públic a Barcelona als 24 anys i la seva marca es diu Pita Barcelona. Té dues patents valorades pel seu enginy i és membre des del 2006 de l'Académie Horlogère des Créateurs Indépendants, que es defineix com un grup de 30 grans mestres de la rellotgeria, evidentment majoritàriament suïssos i alemans, i que surten al New York Times. El que podria ser un petit taller amb un magnífic i quasi solitari artesà, pel que sembla no té aprenents, té projecció internacional gràcies al valor afegit del seu fill Daniel, llicenciat i amb un MBA. És, veieu, una història sobre la saba i el dinamisme que porta la immigració, sobre la importància d'una primera generació d'universitaris molt ben formats, sobre la internacionalització d'un petit negoci, sobre el valor de la marca Barcelona, sobre la conveniència d'impulsar la formació professional. I això, Puig i Pites, és el que necessitem i el que, si no som prou maldrestes, per impedir-ho, podem tenir. Una tradició, la nostra, de gent creativa, valenta i treballadora, ha donat i ha sabut acollir dotzenes de Puig i centenars de Pita. Ha de continuar fent-ho. Moltes gràcies. Moltes gràcies, conseller. Si li sembla, passem tot seguit al col·loqui. Vostè n'ha parlat d'algunes coses que caldria fer per augmentar la flexibilitat, algunes de les quals estan en mans del govern central. Té alguna esperança de que es pugui fer alguna cosa abans de l'any 2012? Estem al mes d'abril, al mes de maig, encara ens falten 7 mesos per acabar el 2012. Aquest tema és important i té la seva urgència, per tant la resposta ha de ser que sí, que tinc esperances de que alguna cosa es pugui fer abans del 2012 i desitjo que sigui així. Li plantegen ara que hi ha molta gent que no acaba d'entendre què és el que ha passat amb les finances de la Generalitat els darrers anys. Creu que manca una explicació clara perquè la gent se n'enteri? Miri, jo sempre explico el mateix, que quan podia ser que tingués les responsabilitats que ara em toquen, vaig anar enterant-me de la situació de les finances de la Generalitat utilitzant la informació que em pot trobar a la web del departament, on n'hi ha molta. En base a aquesta informació, que per tant ja tenia a mitjans de novembre, vaig ser molt escèptic sobre el dictamen favorable del Consejo Político y Fiscal del 24 de novembre i no em va estranyar la informació que el govern anterior ens va transmetre el 28 de desembre. Era prou clar.
el deute estava augmentant d'una manera precipitada i un de cada 3 euros que es van gastar l'any passat van ser manllevats en els mercats o en els bancs. Era i és completament evident que el que estem fent amb els seus estrets és el que corresponia fer i el que faria i el que hauria de fer qualsevol govern en aquest moment. No hi ha secrets en els grans nombres de la nostra situació fiscal. Només són una sorpresa per al que vulgui sorprendre's. Parlant en termes generals de la crisi, quan es va declarar la crisi allà l'any 2008, semblava que s'hauria de refer bona part dels fonaments del capitalisme, però la sensació és que no s'ha fet pràcticament res. Això vol dir que podem estar abocats amb una nova crisi semblant una altra vegada? Menys mal que la direcció de la recuperació de la crisi no la van tindre els redemptors que voldrien canviar-ho tot. Deixem-nos de retòrica sobre si cal canviar el capitalisme o no. S'han fet moltes coses, se n'han de fer més. Jo crec que els problemes, no oblidem que en el desenvolupament de la crisi aquesta és una crisi mundial fins a cert punt. Hi ha molts sectors del món i molts països i continents que estan tenint una conducta econòmica molt bona, o sigui, això hauria pogut ser considerablement pitjor. Hi ha uns quants països, alguns molt importants, on la crisi està enquistada i hi ha un cal acció decidida, i en particular el nostre país és un d'ells. Ja he dit que el que cal és en aquest moment acció decidida amb aquesta cosa que se'n diu típicament les reformes estructurals. Entre les coses que resten per fer, hauria que posar més controls a les entitats financeres, com es diu molt sovint? La paraula control no és la paraula que em ressoni millor, però si vol dir regulació, és indubtable que la crisi actual ha de portar uns processos regulatoris i supervisoris més estrictes sobre el sector financer. Això en part ja s'està fent i malauradament està tenint una conseqüència que no ens agrada pas gaire, que és la limitació de crèdit en la mesura que el sector financer està en un procés de capitalització, i quan un procés de capitalització per satisfer ràtios que en el cas d'Espanya, com saben, la seva implementació s'ha adelantat per raons de projectar una imatge de prudència financera, però esclar, les ràtios són capital al numerador, crèdit al denominador, i això es pot millorar augmentant el capital o sent restrictiu en el crèdit. Aquesta és una conseqüència que en aquest moment ens mortifica, però en general el sector financer evoluciona amb la direcció que correspon. Ja venint més concret al sistema financer de casa nostra, li pregunten per la seva visió de futur de Catalunya Caixa. Home, aquesta em sembla que és una pregunta un xic massa específica, encara que reconec que m'hi he posat a punt esmentant dues empreses concretes a la meva intervenció. Escolti, deixa'm respondre
que nosaltres tenim una gran confiança en els equips directius de Catalunya Caixa, que en aquests equips directius se'ls ha de deixar fer, se'ls ha de deixar fer que facin la seva feina, i els hem d'acompanyar en el nostre de bons desig de que al final d'aquesta història siguin institucions amb línia de continuïtat amb les que ara tenim i amb centres de decisió a Catalunya. I dit això, els hi desitjo el millor i bona feina. Li pregunten també que des del punt de vista ja entrant al tema pressupostari, és només un problema d'ingressos i despeses o també és un problema d'estructura de l'administració que caldria replantejar? A curt termini, 2011 és un problema d'ingressos i despeses, però certament a mig termini, ja 2012-2013, també és un problema d'estructures. No hi ha dubte que hem de el camí cap a una fiscalitat sostenible pot passar en molts casos per replantejaments, reorganitzacions i flexibilitzacions diverses. A més d'això, hi ha reformes i reformes a l'administració pública que poden derivar la seva motivació no directament de necessitats d'ajustament fiscal, sinó de les necessitats de donar recolzament en el sector empresarial. Com deia abans, que el sector empresarial pugui desenvolupar la seva feina amb comoditat i sense distraccions. I això també és part de l'agenda de revisió de normes i de modificacions de l'estructura de l'administració pública. Li plantegen també si el problema de la Generalitat és més de caixa o més de suficiència financera. El problema fonamental és la deriva creixent del nivell de tractament. Això s'ha d'acotar. És elemental. Ho entendria un nano de 10 anys. Que això no pot continuar perquè no ens ho podrem permetre en algun moment això afectarà seriosament a quan hem de pagar pel deute i ja és la cadena malèfica que esmentava abans. Aquest és el problema fonamental. Els temes de tresoreria són diguem-ne, són accidentals. És evident que des del Departament d'Economia i Coneixement i de la Direcció General de Política Financera la tresoreria és un tema d'atenció constant. Però també és clar que anem fent, fem les activitats que correspon fer, tractem de pagar el mínim que puguem pagar, ens agradaria pagar menys, esperem que evolucionem en bona direcció, però el problema fonamental és que li hem de posar un límit en l'endeutament. Encara que el pressupost, com vostè ha dit, encara no està presentat, són exagerades les notícies que hi ha de que alguns departaments poden patir retalls del 40%? Uh,
Això és una manera indirecta de buscar informació sobre, sobre el pressupost, no? Per tant, ho sento, però no la donaré aquesta... no la donaré aquesta, aquesta informació. L'essencial és el que he dit abans, les, els ajustaments que s'estan fent, vam dir des del principi que no serien lineals, i no són lineals. Lineals què vol dir? Miri, hi hauria una manera molt senzilla de fer pressupostos. Consistiria en agafar, en prendre els pressupostos inicials del 2010, per cert, entre parèntesis, el pressupost liquidat del 2010 és una mica més del pressupost inicial del 2010. O sigui que a benefici de tindre les coses clares al cap, tots els ajustaments que es van fer l'any 2010 van ser reals, però van ser per matar l'accés habitual per sobre del pressupost, del pressupost inicial. Al final es va gastar més del que estava previst a desembre del 2010, a desembre del 2009, de gastar. El que passa és que, com cada any, l'inèrcia havia portat a gastar a gastar més, no? Llavors, un ajust lineal què voldria dir? Que agafaríem aquest pressupost i que diríem, a veure, el deute amb quina quantitat s'incrementa, perquè aquesta augmenta, aquesta no es pot retallar, eh? Per donar-vos una idea, deixeu-me ser una miqueta dramàtic, eh? Per donar-vos una idea de què vol dir això de l'espiral malèfica, l'increment d'interessos que tenim que pagar aquest any respecte a l'any passat, repeteixo, increment d'interessos, és superior a tota l'obra social de les caixes a Catalunya, a tot el que les caixes es gasten a Barcelona. No és superior a l'obra social, és superior a tot el que les caixes es gasten a Catalunya, o és com un departament i mig de cultura. Ara que tenim el conseller Mascarell allí, eh? Això només l'increment d'interessos, no tots els interessos, l'increment. Bé, doncs aquest ha d'augmentar. Què podríem fer? Doncs calcular, doncs això vol dir que la resta ha de baixar el 12%, posem per cas, i llavors doncs agafar una regla i baixar el 12%. Totes les partides. Això és el que es diu un ajust lineal. I jo no sé el soroll que hagués generat això, però això no ho vam voler fer. Vam voler fer un ajustament amb el qual s'anava departament per departament, hospital per hospital, universitat per universitat, preguntar escola per escola, preguntant i demanant la col·laboració de com podem afinar. I així és com s'ha fet i així és com s'ha de, és com s'ha de fer. Permeteu-me dir que la disjuntiva que tenim és si l'ajustament serà així o l'ajustament seria a l'estil que proposa la, que proposa la, el Ministeri d'Economia a Madrid, que és una altra versió d'aquest ajustament lineal que els acabo de dir. Un té unes regles, quatre fórmules, i s'envia un requeret a les províncies que diu cada un ha d'ajustar-se exactament a aquestes fórmules. Llavors, si s'han de renovar tants llocs de funcionaris computats d'una determinada manera, doncs així s'ha de fer. Aquesta seria una versió del que no volem, com ho hem fet nosaltres, i acabo respondent aquesta pregunta, com ho hem fet nosaltres és, repeteixo, departament per departament. I si, per exemple, el Departament d'Ensenyament ha pensat que el mix òptim incloïa
la provisió de places interines, de places interines d'ensenyament secundari per una banda, però incrementar per una altra banda una hora de presència a l'aula dels mestres, si aquest era el paquet que aquest any generava l'ajust que reclamaven, que no és en el cas d'ensenyament del 10% sinó inferior, si aquesta era la manera, doncs així és com convé fer-ho, i no per, ja dic, per regles mecàniques que ignoren la realitat territorial. No, en aquesta línia va aquesta pregunta, penso jo. Creu que seria bo que totes les administracions públiques fessin un cop cada 10 anys o quan sigués convenient un pressupost d'allò que se li diu base zero? Miri, de zero no es pot començar, perquè la realitat és la realitat és la que és, els funcionaris que tenim són els que són, etc. O sigui que aquí hi ha un element de grans paraules. Dit això, que val la pena sempre pensar en termes del quadre gran, en termes de les necessitats globals, i sempre cal tindre al cap una visió de cap a on ha d'anar l'administració, això sí, i això no cada 10 anys, això cada dia. Sense voler obtenir informació privilegiada sobre el pressupost, li pregunten, en el cas de que algunes partides pressupostàries que donen suport a serveis no es puguin atendre o no es puguin cobrir del tot, hi ha previstes fórmules de participació, per exemple, del voluntariat per suplir aquesta deficiència pressupostària, diguéssim? A mi m'agradaria pensar que podem comptar amb el voluntariat, podem comptar amb la contribució dels ciutadans de Catalunya en qualsevol cas, tant en temps de dificultats pressupostàries com en temps de no dificultats pressupostàries. Perquè Catalunya vagi bé, és important que no pensem en termes de les responsabilitats col·lectives de Catalunya, són responsabilitats del govern de Catalunya, ho són, però són responsabilitats de tot. I si veiem com s'ha fet Catalunya al llarg dels anys, és prou evident que el voluntariat, les accions de la societat civil han sigut part integral d'aquest desenvolupament. I si de vegades ha pogut semblar que l'establiment de l'autogovern pogués, com diria, treure responsabilitat del sector privat, de la societat civil, etc., si aquesta impressió mai s'ha generat, és una impressió equivocada, seria un plantejament erroni. Catalunya, és essencial que Catalunya compti amb el dinamisme del sector social, diguem-ne en general, incloent el voluntariat, ja dic, en bons temps i en mals temps. Donat que la petita i mitjana empresa són importants, vitals per Catalunya, quina és la política que té prevista el govern per donar suport a aquest sector tan important de l'economia? Bona pregunta, que diuen. Sempre dius bona pregunta quan necessites un moment per pensar la resposta. Bé, jo diria que tres coses. Una és la màxima acció política per promoure en el Congrés dels Diputats o directament amb interacció amb el govern de l'Estat les reformes, diguem-ne, estructurals que afavoririen a la petita i mitjana empresa. Per tant, aquesta per una banda. Per altra,
Hem de procurar fer el màxim que podem, ja ho tenim a l'agenda, per facilitar crèdit. Que en aquests moments ens trobem en situació que de vegades una empresa té factures pendents de pagament del sector públic. Són factures que es pagaran, és obvi que es pagaran, i així i tot tenen dificultats per aconseguir crèdit en els bancs, i per tant aquí estem intentant actuar. L'acció concreta que s'ha fet dels entorns de la Generalitat darrerament són les accions que està fent l'Institut Català de Finança, que és el nostre ICO, és la nostra banca pública, i està en un procés de llançar uns programes de crèdit i d'avals que tot en conjunt representen 2.200 milions d'euros. I a pesar de, també puc afegir que a pesar de totes les dificultats pressupostàries d'aquest any, no posarem a zero la capitalització de l'ICF, sinó que continuarem capitalitzant l'ICF. I en tercer lloc, podria esmentar que estem en el context del que informalment en diem la llei òmnibus, que estem en un procés de, podríem dir, de fer un pentinat a la legislació de la Generalitat per simplement eliminar tot el que sigui raonablement eliminable i per la qual tinguem la competència d'eliminar, i que contribueixi per una banda a flexibilitzar, a agilitzar el funcionament de l'administració, però sobretot que tregui pals a les rodes del sector empresarial, i en particular de la petita i mitjana empresa. Volem que sigui fàcil crear empreses a Catalunya, i idealment voldríem que el marc regulatori de l'empresa que ha d'existir, aquest marc regulatori sigui simple, fàcil d'entendre, i no més estricte del que el nostre entorn europeu recomana o estableix. Li plantegen ara una pregunta molt concreta d'una empresa molt concreta, i és què pot significar pel sector el tancament de l'empresa OSA? He llegit una referència aquest dematí en el diari, no conec el cas, jo crec que no em correspon comentar. És una empresa encara petita, però pot ser gran, totes les empreses són importants. No puc comentar-li perquè no conec el context. Vostè, a més, ara com a conseller d'Economia, però vostè és un expert en temes d'universitats, es va ocupar d'aquests temes directament amb un govern anterior, i li pregunten quines són les tres fites principals que tenen d'assolir les nostres universitats per associar el progrés del país amb l'IMES de Masí i el desenvolupament dels alumnes i les alumnes. Han de ser tres, no poden ser dos o quatre. Sentis lliure totalment. Gràcies. He d'anar en compte perquè sobre aquest tema em podria extendre molt, perquè efectivament l'he conegut i el conec molt de prop. Bé, si n'haig de dir tres, doncs en dic tres. Una és la internacionalització. Ja s'estan fent passes, però realment
haurien d'anar més, més ràpids, hauríem de... com et diria? Com diria? Hauríem de ser un pol d'atracció per formació d'estudiants universitaris, en particular de postgrau. Un model econòmic viable d'internacionalització no és una trivialitat, hi ha internacionalització i internacionalització. Jo faig la broma en els rectors, jo estic segur que l'hi he fet en el rector Moreso, que veig aquí, de que dintre de 2 o 3 anys no em vinguin a dir-me que les universitats catalanes van molt bé perquè tenim molta demanda d'estudiants britànics. Tindrem segur molta demanda d'estudiants britànics perquè les taxes universitàries han augmentat molt a la Gran Bretanya, i el que els diuen a la Gran Bretanya és: aneu a estudiar al continent, nois, que vosaltres no necessiteu aprendre anglès, potser necessiteu aprendre alguna altra llengua, i a més allí les taxes són molt barates i les nostres són molt cares. O sigui que veurem estudiants anglesos per tot arreu, i això està bé, excepte que els estarem finançant nosaltres. O sigui, el tema de la internacionalització s'ha d'articular bé, i s'ha d'articular d'una manera que sigui econòmicament viable. El segon tema, estrictament, que és, permeteu-me que ho digui, com la desburocratització o desfuncionalització. Jo crec que no hem avançat prou amb una universitat que estigui fora de l'estructura de la funció pública. I crec que avançar en aquesta direcció seria essencial, perquè generaria per si mateixa una dinàmica de qualitat. I la tercera, que ve lligada amb la segona, és la de impulsar la interpenetració de la universitat i el sector privat. Jo crec que el que he dit abans, desfuncionalització, ja seria un gran avanç en aquesta direcció. La funció pública no s'ha fet per contextualitzar emprenedors. I per tant, això és part de la dificultat de quan es diu la universitat ha de participar en el món de l'emprenedoria o en el món de l'economia. Per tant, diria aquests tres i paro. Bé, doncs jo també paro, li trasllado la darrera pregunta de les que han arribat. És una pregunta de futur. Creu que han desaparegut ja totes les amenaces, rumors o el que sigui d'intervenció per part d'Europa a altres països, i en concret citen Espanya, i en aquest aspecte també li diuen si creu que els mercats es posaran una altra vegada, diguéssim, nerviosos o especulatius, que és la paraula que s'emplea, després del 22 de maig. Aquesta és una pregunta que demana una resposta políticament correcta. Per tant, hauria de dir tranquil, no passarà res, la cosa està completament controlada, però d'altra banda no hi compti massa. Molt bé, doncs Montserrat Cavaller, consellera del grup Assistència Sanitària, tancarà l'acte. Bon dia. En nom dels patrocinadors, Red Elèctrica, Agbar i Assistència Sanitària, vull agrair al conseller Mascollell el plaer d'haver pogut escoltar la seva visió sobre les finances de Catalunya, pinzellat amb alguns tocs d'humor que sempre són molt agradables. Gràcies també a tots vostès per l'assistència a aquest acte, i convocar-los a demà, dir-los que rebrem el senyor Alberto Fernández Díaz, candidat a l'alcaldia. A tots, moltes gràcies.